Pues mi sur. Mira, mira, mira. Oh. El submarino, tú. El submarino. Mira, mira quina cua. Això? El submarino. Poca cosa, poca cua. Sí, sí, poca cua. Submarino. Uah, que guapo. A veure, per aquí. Els bracets. Sí, sí, sí. Llavors, mira, el que... Això, aquí he de fer abans que despegue. Sí, ho has de... S'ha de posar a dalt, no? A baix. A baix? Sí. Tancar-ho. Pam. Ja està, veus? Mira, jo aquí porto l'instrument. I és això, tu el pots guardar i ja està. I porto el vario. Llavors això és el que vaig tocar ahir i m'he de fer més curt. Aquí el Sergi. De la pandilla i el Sergi ja està, ja està. Bueno, encara m'he de ficar dintre. Ah, encara és veritat. Sí, no, però ja vull ficar-me quan em quedi poc. Pues sí. Boomerang 12, submarino y expectación. A ver qué show. El submarino aquí. La Boomerang 12. Eso es nivel top mundial. Ahora, ah, no por fallar, Sergi. Ah, no puc fallar. Això és la primícia. Exacte. Si compres un submarino t'ajuda a tothom a despegar, eh? Exacte. Ojo que m'estic valorant, eh? És que la vera que no vuelan. És un avantatge. Te lo mandan con gente para plegar el parafente. Com ahí, el gira zero. Vale, va. Va. Venga. Mira el submarino com s'unfla ja. Uau, quina passada. Pam. Pam i patapam. I ja està unflat. Mira, mira, mira. Mira que guapo. Guapo, guapo. Guapíssim. Yeah. Ara ja passant cap a Cabra. I el Mateu aquí al davant, el Naceno. Naceno, el Mateu, sense submarino encara, però no estarà gaire, no. Mateu. Super Zeno. Un gol el Zeno, madre mía. El Mateo lo ha enganchado bona allí davant. 1400 y pico. A ver, no sé, hemos agafado aquí como una mica de la Conflu porque se ha pujado molt. Lo que dona el dia està super guapo. El Sergi per aquí en el submarino, que no hi ha manera de pillar-lo. Una passada. Com va, macho? Un fred que pele, però bueno. Ben tapat. I ara. Sergi aterrant, que no l'he pogut agafar. No l'he pogut agafar volant ni un moment a prop.
Aquí la vessant, que no hi ha quasi ningú, allí un parapent. Ja estan sortint, i darrere no es tanca. Impressionant! Aquí he passat el coll de l'illa i el mar, allà baix. Guapíssim, s'ha muntat una mica de conflu. Els fums que venen d'aquí de Valls ja venen de surt i s'ha muntat la conflu, perquè si no, no pujaríem tant al gener. Això ja és la riga. Mister Nikon. Este final de gener no passava. Quasi 1.500. 1.450 ara. Però mira, veus els fums de baix que ja venen del mar. Ara tal com estic, quasi no podria tirar cap a Castillejo. 1.630. Buah. 1.700. Tot un poblet d'un meu. La tàrrega aquesta ha fotut un cúmul aquí. Mira el cúmul, està pujant amb aquesta tàrrega. Picamixons, la riba. Tot de muntanyes de prades aquí al davant. S'està muntant la conflu cap a Igualada. Que ho va parir. Guapíssim, ara ja es veuen les muralles, o no? Almenys jo les veig, la GoPro no ho sé. Pujat a 1.000, podem atançar una mica més a Montblanc. Ara sí que estic ja a l'entrada de Montblanc. Hòstia, l'AVE! Bueno, l'AVE o el que sigui, perquè hi passen molts d'aquests baratos. Está de radere.